Hola, molt bona nit. Iniciem l'oratge parlant del que va passar en 1946. 1946, 20 d'abril, van tindre inundacions cap a la zona d'Orihuela amb precipitacions i xeria que van arribar als 109 litres per metre quadrat i l'acumulat cap a la zona d'Orihuela arribaren a més de 200 litres des del dia 17 al dia 20. El que hem tingut avui ha sigut completament diferent. Hem tingut pluges que no han afectat la zona d'Orihuela, però sí que han afectat alguns punts de València i de Castelló, i de fet, hores d'ara, encara en tenim precipitacions. Este és el mapa de pluges de 1946 que ha fet l'Agència Estatal de Meteorologia, on mostra com van tindre plogudes per damunt dels 200 litres cap a la zona del riu Segura, que va provocar inundacions molt importants. La situació en un mes d'abril de fa 70 anys, el que hem tingut este mes d'abril, a Orihuela no ha sigut pluja, però ha sigut, observen el que hem tingut en el dia d'avui. Ens han arribat moltes fotografies perquè el riu Segura baixava roig, completament roig, al seu pas per la capital, per la zona d'Orihuela, per la ciutat, i ens han comentat que, en principi, pareix que ha sigut provocat en la mateixa zona urbana, i els últims anàlisis, les últimes notícies que ens han arribat, a l'espera demà de dades més confirmades, potser sigui a causa d'un xicotet tinte que s'ha tirat al riu i que després, fotografies que ens han arribat poc més de després, ja el riu ja no em portava el color roig. Alguns comenten que podia haver sigut una mena d'una broma, una broma en aquest cas, d'un gust realment desagradable en aquest aspecte i que, per tant, de moment, a l'espera de confirmar els nous anàlisis, ja ha passat tota aquesta taca de color roig i hores d'ara ja pareix que tenia el color normal l'aigua al seu pas per la zona d'Orihuela. I el que diem, pel que fa a la situació meteorològica, passem a la resta del territori, pluges dèbils, mala mar, ha sigut el que hem tingut en el dia d'avui, el que encara tenim hores d'ara encara està plovent en alguns punts, la pluja està passant cap al nord, i encara plourà al llarg d'esta matinada, sobretot cap al nord de Castelló. Estes són imatges d'este matí de Bocairent. Observen, plovia, no ha plogut molt, vora un litre, però bé, si la veritat és que si anem sense paraigua, ens quedem banyats a eixe litre per metre quadrat, també cap a l'Olleria. Fotografia que s'envia a Mariner Sánchez d'este matí. I una imatge també de la zona nord, cap a la zona de Morella, on també han plogut i hem tingut precipitacions al llarg de la vesprada. Estes són les pluges de moment que hi havia fins fa aproximadament una hora i mitja, dues hores. A Catí tenien 4 litres, a Xert també. Està plovent hores d'ara cap a aquesta zona. Morella, vora els 3 litres, Orpesa, 2, Sant Mateu, 1 litre i la Pobla de Tornesa, 6 dècimes. Com comentem, aquestes dades al llarg d'esta pròxima nit canviaran perquè hores d'ara encara plou cap al nord de Castelló. Més dades de pluja del dia d'avui, fins a mitja vesprada hi havia 4 litres a Alzira, també a Gandia, Xeresa tenia 4 litres, Algemesí 3, a la Vall del Vall havia caigut 1,5 litres a la Carrícola i Bunyol 1 litre. Ha tornat a ploure ara en aquestes últimes hores. Les dades de pluja que hem tingut des de les 8 de la vesprada, en molts punts les donarem en la jornada de demà. Pel que fa a les pluges també del matí que hi havia cap a la zona d'Alacant, al Coll i al Menejador hem tingut 3 litres, a la Vall de Gallinera, Benicili, 1,7, a la Vall d'Ebo han tingut 1,6, Fageca en tenia 1,5, Agres, Pego, al voltant d'un litre. En les pròximes hores ja la pluja ja no afectarà la zona de la Marina, al nord de l'Alacant, i es desplacen, com comentem, cap a la zona de Castelló. Pel que fa a les imatges del dia d'avui, observen, són també imatges de Morella, de la vesprada, es comentaven la precipitació, al llarg dels núvols baixos, boira, mala visibilitat. Al llarg d'esta nit encara es poden registrar noves pluges cap a l'extrem nord de Castelló. A Fredes la màxima ha sigut de 9. Observen la visibilitat pràcticament molt, molt reduïda a causa d'aquesta nuvolositat i la humitat molt alta. I l'altre protagonista, el temporal de mar, hem superat en alguns punts del sud d'Alacant. L'altura de les zones han arribat vora de 3 i 4 metres. Per tant, molt destacable aquesta situació de vent de gregal persistent que ha provocat este onatge. La previsió, el que indica, aquestes són imatges d'avui, que a partir ja d'esta pròxima matinada i demà, la tendència de la mar serà ràpidament a baixar aquest onatge i a quedar molt més tranquil·la. La borrasca que estava provocant en superfície este vent persistent del gregal es retira cap a la zona del Mediterrani, per tant la mar anirà calmant lentament. Pel que fa a les imatges de satèl·lit de les últimes hores, veurem les imatges en el canal visible que mostren, d'una banda, el que ha causat aquesta situació, diguem-ne, de núvols. Recorden que no estem en la part més propera a la borrasca, el centre de la borrasca el tenim cap a l'oest peninsular, i observen les bandes de núvols que entren de sud-oest cap a nord-est, i aquestes últimes bandes són les que, tot i que s'han obert alguns clars a mitja vesprada, encara estan acabant de passar, i hores d'ara estan deixant pluges dèbils que avancen des de l'interior cap al litoral, i esta pròxima nit es reactivaran a l'arribar cap al litoral de Castelló. De fet, l'Agència Estatal de Meteorologia ha emès un avís nivell groc exactament al nord de Castelló, a la part del Baix Maestrat, on podrien superar-se en una hora els 20 litres per metre quadrat, i és actiu al llarg d'esta pròxima matinada. La resta pot ploure, principalment zones del nord, però més dèbilment.
Pel que fa a les temperatures màximes del dia d'avui, com comentem, han sigut màximes encara fresques en molts punts. Han arribat vora, encara als Castelló, han tingut unes ullades de sol en alguns moments, vora els 20. Onda, el Benicarló han tingut 17, la Jana 15, el Toro 14, 5 Torres, zona interior nord de Castelló a part alta, un dia més tapat, 11 graus de màxima. Cap a la província de València, també valors de moment que en alguns punts, sobretot de la meitat sud, han superat els 17, hem tingut a 20, han arribat a l'Observatori de Casadalt, de Montserrat, Xeste, València, 19 i 17, hi havia, per exemple, a Xelva, Gandia o Utiel. Cap a la província d'Alacant, també les màximes, al voltant dels 20 les més altes, 23 a Alacant, a Elx n'hi havia 22, 21 a Elda, i Benidorm, Villena, 19, Calp, hi havia 17. La situació dels últims dies, continuem comentant aquesta borrasca molt ben formada que ja és situada davant de les costes de Portugal i el que veiem és com s'envia aquestes bandes nuvoloses. La part més activa la tenim molt lluny de nosaltres i aquesta banda nuvolosa és la que última que ens ha arribat, que és la que acabarà de passar al llarg d'esta pròxima nit i matinada i que podria deixar algunes pluges més importants de matinada, sobretot al nord de Castelló. Demà entrarà el vent de ponent i tornaran a tindre una nova banda de pluja no molt activa que ens arribaria la vesprada de divendres. El mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, el mapa isobàric, mostra la situació del front que teníem en el dia d'avui, acaba de passar esta matinada, demà entra el vent de ponent, s'obren clars i tornarem a tindre una nova banda de nuvolositat que arribaria divendres. No és molt activa perquè el centre de la borrasca no s'acosta a nosaltres, continuarà situat cap a la zona oest de Galícia. Per tant, demà podríem dir que s'aclarís una miqueta l'oratge, però no acaba d'escampar del tot i tornarem a tindre pas de núvols en la jornada de divendres i també dissabte de nit. Veiem pel que fa a la probabilitat de precipitacions, la pluja prevista mitjana dijous i divendres, demà de matí encara pluges cap al nord de Castelló i divendres observen que augmenta. És probable, no són molt destacables, però esperem alguna pluja cap a les zones d'interior. De fet, en el següent mapa que indica la probabilitat de pluja de més divendres, de més de 2 litres per metre quadrat, no és molt alta, però no és zero cap al nostre territori. Però observen que hi hagi pluges de més de 10 litres, no és probable, no les esperem. Per tant, divendres de ploure serien pluges en generals inferiors, entre 2 i 5 litres per metre quadrat, però la probabilitat és baixa, però no és zero. Ho veiem ara en els mapes de símbols el que tenim per davant. Esta pròxima nit i demà de matí encara ruixats cap al nord de Castelló. Podríem tindre alguna tempesta esta matinada cap a la zona del Baix Maestrat. Ja al matí el front haurà passat i demà bona visibilitat, vent de ponent i temperatures al migdia més altes. Demà de vesprada creixeran nuvolades en zones de muntanya que podrien deixar alguna gota cap a les muntanyes del nord d'Alacant, també cap a les zones de l'interior de Castelló. El vent encara es mantindria de sud-oest. I els següents dies, divendres, ja hem vist el cap de setmana, en particular divendres, dia de l'entrada al coll, després en parlarem, el dia es presenta variable, sol al migdia, núvols de vesprada i la probabilitat, la zona més probable de ruixats divendres és a les zones de l'interior i sobretot de Castelló, sense descartar alguna gota cap a les muntanyes d'Alacant. Del cap de setmana, dissabte vent de ponent, temperatures més altes, diumenge pas de núvols alts, temperatures que no serien tan altes, entraria el vent de mestral, però no és un cap de setmana de precipitacions, de moment no veiem una situació de pluges destacables al nostre territori, tot i que l'oratge es mantindrà variable, sobretot la vesprada de divendres. Acabem amb el recordatori pel que fa a l'eixida i la posta de sol de la jornada de demà, dijous 21 d'abril. Hem guanyat 2 minuts al matí i hem guanyat 1 minut a la vesprada. L'eixida del sol al voltant, per exemple, Alacant 7 i 17 i la posta en Alacant demà a les 20 i 44. Acabarem amb fotografies que poden enviar o vídeos al correu electrònic oratge@tiomediterraneo.es. Imatges com aquestes. Veig en el coll, dia 8 tapat. Molta preocupació pel que fa a la previsió meteorològica del coll, dia de l'entrada, celebracions el cap de setmana, dissabte, la batalla. La probabilitat de pluja indica que avui ha plogut, demà no esperem en principi precipitacions, és molt baixa, dijous la precipitació, divendres podria ploure, no és segur, però no podem tampoc dir que no plourà, estarà al voltant del 60%, hi haurà nuvolades al voltant de la Serra de Mariola i alguna gota podria arribar a la ciutat d'Alcoi. Després d'aquesta situació, la probabilitat de pluja disminueix i no esperaríem pluja en vista el cap de setmana. Per tant, encara ens tocarà patir, en aquest cas patir, estar pendents del cel cap a la ciutat d'Alcoi, sobretot demà, en aquest cas divendres de vesprada, en la possibilitat d'algun ruixat encara dispers. Acabem amb més imatges i fotografies d'avui, dia de cel molt tapat encara, poca pluja, esta pròxima matinada pot ploure un poquet més intensament cap al nord de Castelló, demà vent de ponent, i eixirà el sol, sobretot en zones del litoral i del sud, i les temperatures
pujaran. Moltíssimes gràcies per les seues fotografies i les seues dades. Amb aquestes imatges acabem, que passen una molt bona nit.